És bo per Catalunya que la nostra indústria faci aquesta transició, perquè en definitiva és indispensable per mantenir o millorar la seva competitivitat en un món absolutament globalitzat i on la indústria a nivell global, mundial, també s'està digitalitzant de manera accelerada. Nosaltres no podem perdre aquest tren i hem d'estar al davant dels processos de digitalització de la indústria. És molt important que les empreses, que les indústries facin en primera instància una diagnosi i que defineixin les seves estratègies abans de començar a implementar tecnologies digitals amb algunes de les seves fases de la seva cadena de valor. Aquí Eurecat les pot ajudar acompanyant-les a fer aquesta diagnosi i a definir aquesta estratègia i després amb la implementació de diferents tecnologies digitals amb diferents processos i també productes i fins i tot models de negoci nous.